que biquinis més xulos. M'acompanyes a comprarme un, no? Sí, jo també vull comprar-me uno. Si vols entrem a Espinos i es compre uno, que n'hi ha de tot. I està la promoció de Rasca. Això què és? No ho sé, l'únic és que te donen regal. Si vols entrem i que t'ho expliqui millor Lucía. Vale, entrem. Bon dia. Hola, bon dia, xiques. Volíem comprar un biquini i m'ha comentat Wafa que tenia una promoció del Rasca. Ens ho expliques? Clar que sí. Mireu, el Rasca és una promoció que ha fet Acis, que cada volta que compres en un comerç d'Acis te donaran una targeteta, un Rasca. Ahí hi haurà una zona per a rascar i pots trobar premis en efectiu de 5, 10 o 20 euros o també premis directes com toalles, carros de la compra o moneders. És una promoció que fem en Acis per a que a la gent li agrada comprar en Bocairent. Ai, que bé, així en el poble n'hi ha de tot i és comprar molt còmode. Bueno, que us ensenyes biquinis? Sí.